Passaríem a la següent moció. És una moció que presenta el grup municipal de la CUP en rebuig a la sentència del Tribunal Suprem que limita l'exposició de banderes LGBTI en edificis públics. Senyor Riera, senyora Diana Roca, molt bé. Avui presentem aquesta moció al ple per garantir el compromís de l'Ajuntament amb la lluita pels drets LGTBI i en defensa de la llibertat d'expressió. Bàsicament tot neix de la sentència del Tribunal Suprem, la 564/2020, que no té res a veure amb la moció, però sí que assenta els precedents i fa doctrina. En aquest cas allà va ser una sentència en contra del símbol de la bandera del poble canari, la bandera nacional, la dels 7 estels verds, la qual es va pronunciar al tribunal dient que en aquest cas no podia onejar aquesta bandera. I de retruc va fixar com a doctrina que qualsevol bandera no oficial, sigui quina sigui, col·lisiona amb el deure i l'objectivitat i la neutralitat de les administracions. I això bàsicament és contrari al dret fonamental de la llibertat d'expressió i suposa un pas més cap a la censura de llibertats polítiques i civils. I aquí és on el proper 28 de juny, que es commemora el Dia Internacional de l'Orgull LGBTI, és una jornada de reivindicació per tots aquests drets, que a dia d'avui encara són negats, i també per recordar tota la lluita que ha precedit per aconseguir aquest alliberament sexual i de gènere. I per això avui al ple portem els següents acords, que tot seguit llegiré, són 4 acords, llegiré en la seva totalitat, que és en data 28 de juny del 2020 i en els dies assenyalats pel col·lectiu, penjar i mostrar en un lloc representatiu de l'edifici de l'Ajuntament d'Olot la bandera de l'Arc de Sant Martí. En data 28 de juny, fer públic un comunicat oficial consensuat amb tots els grups municipals en el que es doni un missatge a nivell institucional de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem que limita l'exposició de banderes LGTBIQ+, en edificis públics i mostri el suport a aquest col·lectiu. Que en les altres dates representatives del col·lectiu, ja esmentat, es pengin i es mostrin en llocs representatius les banderes que els col·lectius que els conformen, com poden ser la bandera trans o la bisexual. I finalment, fer arribar, en aquest cas, a donar suport i fer arribar els acords al col·lectiu Alliberem-nos del que es prenguin avui. Molt bé, moltes gràcies, senyora Roca. Senyora Marina Alegre, sí? Sí, gràcies. Cal dir que el Partit Socialista sempre ha mantingut que un dels pilars de qualsevol estat de dret és el respecte per la legalitat, per la separació de poders i per l'acatament de les sentències judicials. I més com és el present cas que la sentència no es ferma i es pot recórrer. Ens consta que ho faran les entitats de col·lectius LGTBI i altres organismes afectats. I per tant, el PSC també assuma la voluntat de fer recurs. En aquesta moció nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Senyora Laila Alcamucci, sí, té la paraula. Sí, senyor alcalde. A veure, malauradament, doncs, no són una novetat, no?, aquests atacs, no?, contra la diversitat i contra la nostra identitat, no?, fins i tot. Nosaltres no entenem una societat sense igualtat i perquè aquest és el nostre eix principal, no? I, per tant, cap sentència ens pot semblar justa per als tribunals que la dictaminin, no? O sigui, atempta contra els drets i les llibertats de les persones. Nosaltres, que d'alguna forma representem la societat, doncs hem de fer que es produeixin aquests canvis, no? I hem de projectar canvis reals que empoderin a les persones a sentir-se lliures i a poder-se expressar, no?, amb llibertat. Per tant, hem de vetllar perquè no siguin reprimides i perquè no siguem reprimides, no? És la nostra responsabilitat diària en tots els passos que donem. Per tant, nosaltres diguem no mil vegades no a la repressió i sempre a desobediència, no?, davant d'aquestes injustícies. I perquè així, potser, si un dia mirem enrere, doncs ens puguem sentir satisfetes d'haver actuat, doncs, amb fermesa, doncs, envers la desigualtat i envers les injustícies, vinguin d'on vinguin. I a banda de tot això, també entenem que els consistoris representen unes opcions polítiques escollides democràticament i, per tant, és lògic, no?, que posin de manifest la seva ideologia, la seva simbologia, no?, la que representen. I, per tant, també
creiem que hem de reivindicar, no?, aquest respecte i autonomia local. I hem de vetllar, no?, per aquesta lliure expressió de pensament i d'ideologia de totes les persones, de tots els ciutadans, de les veïnes i dels veïns, perquè no podem admetre, no?, prohibicions d'aquest tipus, prohibicions d'exhibicions, doncs, de banderes legals i legítimes en edificis d'espais públics. I, per tant, doncs, nosaltres també fem una crida als demòcrates perquè sumi, no?, aquesta defensa d'espai públic per tal que sigui un reflex de la pluralitat, perquè hem de poder garantir aquests indrets de debat, no? Per tant, estem d'acord amb tots els punts, no?, d'aquesta moció i votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Imma Muñoz. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a totes, a tots. Certament, avui portem a ple la moció presentada per la candidatura a Unitat Popular per la sentència, el rebuig a la sentència d'aquest Tribunal Suprem. El 28 de juny farà justament 51 anys que el col·lectiu LGBTI va iniciar una lluita per la igualtat dels seus drets. Al llarg d'aquests anys s'ha aconseguit assolir de forma desigual el reconeixement legal dels seus drets en alguns estats del món, però no hem d'oblidar que en alguns altres la homosexualitat encara és perseguida i castigada, fins i tot amb la pena de mort. Molts altres encara no disposen de cap mena de legislació que garanteixi els drets del col·lectiu. Després de molts anys d'activisme, Catalunya s'ha aconseguit avançar, ens han dotat d'una llei, concretament la 11/2014 del 10 d'octubre, que garanteix els drets a les persones LGBTI i per erradicar la homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Demà, justament demà, 19 de juny, farà 2 anys que l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, va deixar de considerar la transexualitat com a un trastorn mental. Han escoltat bé, només fa 2 anys. Malgrat que en els darrers anys s'ha avançat, encara estem lluny d'assegurar tots els drets fonamentals d'aquest col·lectiu. Sovint vulnerats, i en aquesta ocasió per un Tribunal Suprem, que prohibeix exposar la bandera de l'Arc de Sant Martí, que simbolitza el moviment pels drets LGBTI. Si em permeten, voldria fer un reconeixement especial a les tècniques del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, en especial del SAI, que és el Servei d'Atenció Integral, que d'ençà el 2017, de manera insistent, treballen per dur a terme accions de prevenció, sensibilització i formació per tota la ciutadania en general. Presten serveis a les persones que han patit i pateixen qualsevol tipus de discriminació per LGTBI-fòbia. També m'agradaria reconèixer que l'associació Alliberem-nos, que és una entitat que va néixer també justament el 2017 i que té per objectiu posar en relleu el col·lectiu i crear espais de trobada per visibilitzar la diversitat afectivo-sexual. Per la seva lluita i per el convenciment propi de l'equip de Junts per Catalunya, manifestem el nostre compromís a donar suport a complir la llei 11/2014 per a garantir els drets de les lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i a commemorar, celebrar i posar en valor entre tota la ciutadania les dades assenyalades pel col·lectiu. Per tant, votarem a favor tots i a cadascun dels acords que contempla la moció i, òbviament, penjarem la bandera irisada, representativa, i en pocs dies contactarem amb vostès per consensuar un comunicat oficial i institucional de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem. Moltes gràcies. Molt bé. Vol algun torn de rèplica, senyora Roca? Sí. En aquest cas, ens sumem també, com ha fet la regidora, l'agraïment al SAI, ens sumem com ella ha dit. Moltes gràcies a tots els partits i en aquest cas només apuntar que ens ha sorprès l'abstenció dels partits socialistes. En alguns casos tenim autonomia i llibertat de vot i en altres a vegades el tema nacional ens pot més i en aquest cas és intens. Ens ha sorprès més que tot això. Gràcies a la resta. Intervenir, sí, sisplau. Per descomptat, sí. Això
Sí, nosaltres efectivament estem d'acord. Se'm sent? No, està bé, senyora Alegre, està bé, pot continuar. Sí, vale. Un moment, L'abstenció és bàsicament per el xar la sentència, perquè amb que estigui penjada la bandera de l'Arc de Sant Martí a la façana de l'Ajuntament estem totalment d'acord. I ens sumem a... Sí, bueno, és, al final és només, l'abstenció és només per rebutjar la sentència, que és una sentència que no es ferma. I ja hem dit que la voluntat del PSC és fer recurs a aquesta sentència. Només és això. Gràcies. Molt bé, doncs, si els sembla bé, portaríem la moció a votació. Vots a favor de la moció presentada pel grup de la CUP. Vots en contra, abstencions, doncs donaríem la moció preaprovada.